Verema Solidària, una proposta de solidaritat, vi i territori. Alba Jussà som una entitat del Pallars Jussà que acompanyem les persones en la inserció laboral en el món ordinari. Llavors d'Oportunitats és un projecte que neix per recuperar varietats tradicionals de l'horta d'aquí de la zona i voldríem intentar generar ocupació per persones amb discapacitat de la nostra entitat, però també per persones amb dificultats en l'accés al treball. Quilòmetre Zero som una entitat que gestiona projectes de mentoria social, com el projecte Amb Tu, dirigit a joves tutelats i extutelats, que són acompanyats per voluntaris i voluntàries que els ajuden a emancipar-se de forma més positiva. No t'ho pots perdre. Teiem junts per l'exclusió social.